Bé, soc Jaume Antic, exalcalde d'Ulldecona i actual gerent de la Mancomunitat de la Taula del Sénia. Jo, per tant, la meva militància ha sigut i és al PSC, però a Ximo el coneixo des de fa molts anys. Jo vaig coincidir amb ell en la primera etapa com a alcalde d'Ulldecona quan ell era tinent d'alcalde. Recordo les festes quinquennals i sexennals del 94 a Ulldecona, Morella, Alcanar, amb molta satisfacció, i de sempre l'he vist com un personatge molt important dins del socialisme valencià, com una persona clau que ha posat a Morella al puesto que tenia que estar i que, per tant, penso que ara que decidís donar el pas de ser secretari general dels socialistes valencians és una persona, jo penso, millor que ho pot fer. Per tant, a partir d'ara endavant, Ximo Puig.